Hola, em dic Usman, tinc 15 anys, visc a Figueres i estudio quart d'ESO ara. Em dic Martín Rostan, tinc 15 anys, visc a un poble que es diu Rabós i estudio quart d'ESO a l'Institut Alexander d'Orfeu. Em dic Sara, estic fent quart de l'ESO, vic a Vilanant i... Jo em dic Ayman Filali, estudio aquí a l'Institut Alexander d'Orfeu, visc aquí a Figueres, no sé, tinc 16 anys. Hola, jo soc l'Anna Vergés i tinc 15 anys i soc de Llers i m'agrada molt la música i espero que més endavant estudiar música i dansa. L'arbre, hi cauen les fulles, sí, i ve l'hivern, i fa fred. Sí? Fàcil, no? Sí? Vale. Un altre cop, teniu el roger així i jo així, perquè si no, gespa curta, gespa alta, i el sol, que el puc mirar, apareix l'arbre i les fulles que cauen, i el fred. El Tots Dansen neix d'una iniciativa que es fa des de Transversal, la xarxa Transversal i la Generalitat. Llavors és un projecte que neix a Barcelona, originàriament es deia Tots Dansa i consistia en que un coreògraf establert munta un espectacle amb diferents alumnes, grups de diferents instituts. Fulles que cauen, fred. Al veure que a Barcelona funciona molt bé, les comarques que formen part de la xarxa transversal diuen nosaltres també el volem fer perquè és una manera de crear públics, de fer que aquests alumnes, aquests joves s'animin, s'engresquin amb la dansa, coneguin la dansa contemporània, coneguin els creadors nacionals que hi ha aquí, a Catalunya, com treballen, rescaten aquest projecte i l'adapten a les comarques. Em dic Marc, tinc 15 anys, m'agrada ballar, perquè ballar és tot. Em dic Ona Pérez, tinc 15 anys, m'agrada dibuixar i he ballat. Tots dansen. Són 10 hores de classes pràctiques amb la que els nens han d'aprendre la coreografia, l'espectacle que ens proposa el coreògrafa que ens toqui aquesta. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. El espectáculo que concebí y diseñé para el Tot Dansa en Barcelona hace 2 años se llama Som el que som, perquè jo el que volia era parlar justament del que són els adolescents. És a dir, són gent que es passa la vida asseguda, a l'escola estan asseguts tota l'estona, tots nosaltres, però ells, amb l'energia que tenen, és encara més notable, que estem tanta estona asseguts. Són gent que encara són nens, perquè encara tenen moltes ganes de jugar, són juganers. 5, 6. No tinc vergonya jo d'actuar davant del públic. A vegades em lio, em trabo quan estic nerviós, però molt poques vegades. Volia també tractar el tema de cada uno es lo que es y yo me tengo que disculpar por lo que hago, porque todos nos equivocamos, pero no me tengo que disculpar por lo que soy. O sea, no me tengo que disculpar por tener canas, ni por ser gorda, ni por tener acné, ni por ser chino, no. Y esta idea yo creo que es la que impulsa, es el motor del espectáculo. Me llamo Salma, soy de origen marroquí, vivo aquí en Figueras y tengo 16 años.
y el año que viene me gustaría hacer el bachillerato humanístico. A ver, yo teatro en realidad no fue decisión mía porque yo me matriculé un poco tarde porque era repetidora, porque este año estoy repitiendo y me matriculé un poco tarde y fueron ellos los que me eligieron las optativas. A ver, la danza. No sé, es que depende de la danza también, ¿no? Porque yo, por ejemplo, danza contemporánea y todo eso a lo mejor no me llama la atención, pero el baile este que estamos haciendo con las sillas y tal sí que me gusta, pero también me da vergüenza. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 6, 7. Que sí que donem classes de dansa o que els ensenyem el Tots Dansa, la coreografia de la Inés Boza en aquest cas, però jo crec que darrere de tot això hi ha moltes altres coses, no? Hi ha un treball de valors, hi ha treball d'emocions, d'acceptació, d'esforç i de marcar-se un objectiu i anar fent pas a pas, encara que siguin passos lents, però que vagis avançant. Perquè sí, hi ha joves que els hi costa més o menys, no? Però la qüestió és com treballem i com anem avançant i no ens quedem amb el que ja sabem. Demà és divendres? Sí. Molt bé, doncs demà anirem al teatre i coneixerem a la coreògrafa, la Inés, ens explicarà la coreografia i segurament ens farà fer algun tipus d'exercici. Ens ajuntarem tots, és a dir, vosaltres, els de segon del Muntaner i els de segon de Roses. Doncs em dic Sònia, tinc 16 anys, estudio a l'Institut Alexander Deulofeu i visc de Figueres. Havia fet hip-hop. La dansa contemporània, és totalment diferent al hip-hop, perquè és com al hip-hop has de seguir un ritme. En canvi, a la dansa contemporània has d'expressar-te amb tu i és més difícil. Avui és el primer dia que ens trobem tots, el primer de 3 dies. El següent serà ja l'assaig de mig procés i l'últim ja l'assaig general i la funció. El cuerpo es la casa de mis emociones. Por ejemplo, si estoy hace un poco como cuando voy a llorar. A ver. Esto cuesta. Bueno, el cuerpo es la casa de mis emociones, de mis sentimientos, de mis ideas. Entonces, a veces nos da un poco de vergüenza. Que visquin el procés d'una creació o d'aprendre una peça i portar-la a terme en un escenari, de viure l'experiència que tindria un artista professional amb aquesta disciplina, de començar, d'assajar, les hores que s'imparteixen, l'esforç, el treball en l'equip. El teatre principal de Figueres. Tenéis un teatro que és preciosísimo. O sigui, aquí, per aquesta casa, per aquest temple, han passat els millors actors, actrius... Tot una mica en general, que fa que arribis al final, que arribis sobre l'escenari, amb un públic, amb un resultat també. Però jo crec que neix amb l'objectiu que aquests nois i noies visquin el procés d'aprendre i d'escoltar-se i de trobar-se a l'aula o al gimnàs en un altre context. No es el momento de bolsillos, no, de tener las manos. Es el momento de estar ahí como un guerrero, fuerte, como una guerrera. Quiero ver muchas guerreras aquí, Des de fa temps, diguem-ne, ja fa 6 anys que col·laborem amb Agitat, perquè es va donar la circumstància que en Roger, com que havia estat exalumne d'aquí al centre, però que quan ell va estudiar aquí encara no fèiem aquest batxillerat escènic, doncs, a veure, s'hi va interessar i això, i des del principi vam començar a col·laborar. En un principi, en un primer any, ho dèiem com dansa, i anàvem als instituts a fer dansa,
però al començar vèiem que no estàvem, o sigui, estàvem fent dansa, però no estàvem fent dansa, sinó que estàvem educant a l'expressió corporal. Ojos cerrados, por favor, ojos cerrados, concentrados en vuestro interior, que es vuestro, solo vuestro. Este es el regalo que tenemos de la vida, lo que estamos por dentro. És complicat, amb l'edat amb que tu entres a l'ESO, posar-te a expressar amb el cos. Es absurdo que en las escuelas estemos aprendiendo sobre el lenguaje hablado y escrito, el lenguaje musical, y en la escuela no nos enseñan los códigos del lenguaje del movimiento. Nuestro cuerpo es una anatomía que está diseñada para el movimiento, con la que nos expresamos. Y eso no se estudia en la escuela. Claro, me parece grave, me parece una cosa que se ha de arreglar. Agitart va néixer com per cobrir aquests espais on la dansa no hi existia en els instituts i en l'educació, diguéssim perquè en el currículum escolar dels joves surt que han de fer una sèrie d'exercicis, temes que tenen a veure amb el moviment, amb la interpretació, amb els ritmes, amb l'expressió corporal. Sí, normalment el que és expressió corporal, dansa li podríem dir, queda bastant oblidada del que és el currículum d'educació física que existeix, però en la majoria dels casos els mestres no estan tan formats com per poder portar-ho tot a terme. Llavors el que Agitart va fer va ser suplir aquestes classes que potser el professor d'educació física no es veia amb cor de posar-s'hi. D'entrada, el gruix del batxillerat és musical. Per què? Perquè entre el professorat ja hi ha professors de música. Clar, llavors la novetat era l'assignatura de teatre, que la pot fer qualsevol persona que en principi estigui una mica reciclada en aquest sentit, no? I de dansa. Clar, llavors, en aquest cas, per exemple, jo faig el teatre, però soc de català, i diguem-ne, vaig fer uns cursos a l'Institut del Teatre, però vull dir, no soc una professional, diríem, d'aquest camp. I en el camp de la dansa, igual, o sigui, la persona que fa dansa és de grec, o sigui, que no té res a veure. Des de petita sempre m'ha agradat ballar i mai he anat a una escola de dansa, però sí que extraescolars a l'escola feien funky, però ja està. I m'agrada molt i m'agradaria dedicar-me a això. Sí, teatre també m'agrada. I he fet bastantes obres a l'escola i m'agrada. Al revés, Osman! Com que érem més petits, fèiem obres, eren uns conills i uns que anaven de viatge, no sé, així molt infantil. I després, en el poble hi havia una companyia de teatre que ja no es fa i havíem fet una obra de teatre. Salva, ho has fet? Ho has fet? A la primera. Sols o ho tornem a fer? No, que repeteixi el Martí, no? Sí, sí. Jo em dic Judit, tinc 15 anys, visc a la Jonquera
Vaig fer l'institut a la Jonquera primer i segon, però a tercer i quart i batxillerat el faré aquí. Bueno, l'estic fent. Estic fent quart i la veritat és que l'any que ve no sé què faré. Sí, jo crec, batxillerat no faré, però m'estic plantejant fer alguna cosa que tingui a veure amb arts escèniques. O sigui, m'agradaria aprendre una mica a interpretar i tot això. A veure, he pensat en fer el batxillerat escènic, però estic entre, no sé, amb diverses opcions. No sé. Jo tinc pensat fer cicle d'esport, perquè sóc un addicte a fer esport i m'agradaria ser entrenador. Bueno, tinc diferents idees, però totes són com molt diferents i no tinc res clar. I clar, o sigui, potser si estudio una cosa, després no tinc sortides. A mi, els adolescents que estan tan agobiats perquè sembla que si fas el batxillerat tal o qual ya te va a condicionar la vida hasta los 80 años. Yo les digo, hey, yo estudié Derecho y me dedico a la danza. És l'edat també, que els hi falta maduresa i, esclar, i també s'ha d'admetre que et pots equivocar i no passa res. 1, 2, 3 i 4, així ben ample. Bueno, jo he estudiat al Conservatori Grau Mig per ser ballarina, vaig marxar 2 anys a Suïssa, una companyia jove. Llavors el Roger va començar aquest projecte i vaig tornar. A més, tampoc tenia ganes d'estar per Europa, ni moltes coses que feien els meus companys, que feien audicions a Alemanya, a Holanda, no sé què, i vaig dir, jo vull anar cap a casa. I vam començar fent-ho del festival, organitzant el festival, donant classes, i a poc m'hi vaig anar posant. Vull dir, per això que és per accident, perquè jo tampoc era com, vale, jo vull estudiar dansa per després ser mestra. I aquí estic, fent no sé quantes hores a la setmana. A veure, jo sí que és veritat que no m'hi he dedicat professionalment al teatre. M'imagino que si els hagués dit a casa meva que volia fer teatre i prou, m'haurien dit que potser no, no? Potser... I tant que m'hauria agradat, sí. Sí, no, per això n'he fet sempre, però d'aficionada, vull dir, no. Però cursos i cursets i coses d'aquestes també n'he fet moltes per això, perquè m'agrada molt. Com amb els meus pares he tingut moltíssima sort de que també m'eduquessin en que has de fer el que t'agrada, perquè potser ells han tingut, per l'època o per al moment en el que van viure, no han pogut fer o no s'han pogut realitzar ells. I potser crec que el que no volien és que els seus fills tinguessin el mateix conflicte de vull que els meus fills es dediquin a allò que els agrada. I crec que he tingut molta sort en aquest sentit, que he tingut uns pares que m'han deixat fer i m'han recolzat sempre amb allò que volia fer. Eso me cuesta mucho porque no... Cuando, por ejemplo, nos dicen que tenemos que hacer algún movimiento o que nosotros nos inventemos algún movimiento o algo, y encima, que no es que te lo hagas con alguien o que lo hagáis todos en grupo, no, tienes que hacerlo tú sola paseándote por el pabellón, más vergüenza aún. No puedo. No sé, a lo mejor me da miedo que me juzguen por algo. No, jo, al contrari, sí, amb la dansa me sento més còmoda estar a l'escenari, perquè et pots expressar i no cal dir res i el moviment ja ho expresses tot. Perquè estàs així i et surt. Ja, però que da vergüenza. Has d'obviar que hi ha ningú més mirant, saps? Sí, imposible. Si estuviese más segura de mí misma haciendo teatro, sí que
me hubiese gustado bastante, pero no sé, yo no me siento segura simplemente por el hecho de que, no sé, me da vergüenza, no me atrevo a ser yo misma. Farem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ai, ja no me'n recordo. 8. A dalt. Baixo 8. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Estiro. Un altre cop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. No vull això. Això no. Vale. Vull que... Nadie m'escucha. En el cercle familiar, més enllà dels meus pares, és on veia més la realitat exterior de no, és que esto no te va a dar de comer, és que això no faràs, no t'hi pots dedicar, no és una professió, no és... Bueno, que artista són aquests que van pel carrer i que et feien veure aquestes coses. I els amics més propers que em coneixien, clar, els agradava que ballés. No, muy bien, tengo un amigo que baila, però tampoc no eren ni crec que són conscients, potser ara sí més que abans, no? De tot el que envoltava el vull ballar. Clar, és que tu arribes a casa i dius vull ballar, no, on vas? Ballar, més o més, no pots, no sé, teatre. Sí? Un poco chulesco, bueno, ja no tens, no? La història és que la meva mare sempre deia que estava ballant i als 5 anys em va apuntar a fer ballet, fer dansa clàssica allà al barri. I va arribar que tenia 11 anys, que era ja l'any següent entrava a l'institut, tocava fer primer d'ESO, i la mestra de dansa de l'acadèmia li va plantejar a la meva mare: escolta, que hi ha l'Institut del Teatre, que l'any que ve podria entrar, llavors faria els estudis de l'ESO més el grau mig de dansa. Estaria integrat al mateix centre. Hi ha unes proves d'accés perquè no ho proveu. Ma mare m'ho va plantejar i vaig dir: m'agrada ballar, doncs, bueno, per què no, no? Al principi sí, perquè és com que et dona molt respecte sortir davant d'un escenari que tothom t'hagi de mirar. Però ara ja t'acostumes i surts allà i ho disfrutes. Al principi està bé, però, o sigui, bueno, al principi hi ha les 3 primeres, que ara no sé qui eren. L'Anna, la Onna... Que està molt bé, i després està el grupillo de detrás, que és com, ai, xuqué, més envercado. Llavors, si entreu en fila, ja heu de saber on us aneu a col·locar. Judit! No, mai m'havia ballat. Bé, m'agrada, però m'agrada com més a hobby, no com algo per fer dia a dia. Tu també. No és com una matèria que has d'estar allà estudiant, així és més pràctic, més... Has de confiar en els altres, no només estàs tu, estàs tots. Si falles tu, falles a tots, saps? O sigui, és com, no sé, com si fos una família. M'ha agradat més que el teatre, m'agrada més que el teatre. O sigui, del temari que hem fet, m'agrada més dansa. 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Som el que som,
no sé, m'agrada interactuar i tot això, quan tenim que fer una cosa m'agrada participar, però no sé ben bé com quan diuen teniu que estar... La Georgina, que diu teniu que mirar de Ravel i tot això, no sé molt bé com fer-ho, la veritat. Em quedo amb la meva mirada sèria, així. Sí. Ara, on? És que aquest paper és més d'estar així, amb la mirada sèria, Ravel i tot això, i el de Ravel no sabia molt bé, però jo tinc una mirada una mica sèria, a vegades estic sempre així, i ha sortit bé, a la Georgina li agrada i tot això. Si tinguéssim que estar tristos i tot això, no, malament, no sé expressar molt bé, no sé com expressar tristesa i tot això, però ho intento. Els passos. Fred! Jess. Marc! Passejo. Relaxa't una mica. Així pel pati. Fins a l'autobús. Per aquí. Ai, que no s'aguanta! Cuidado! Molt bé, apa, adéu. Per mi tots dansen és a les aules. Sí, amb ells, viure tot el que compartim. Sí. Va, fem rotllada gran, va. Entre que arriben, es canvien... O sigui, al cap i a la fi són 45 minuts de classe que tens per transmetre una coreografia que tu tampoc te la saps, l'has après a Barcelona, vull dir que o sigui, que els nens aprenguin un espectacle d'una hora que dura, que tenen aquestes 10 classes. Tot és un repte, o sigui, el projecte, dansa, fer un espectacle amb nens, adolescents, professors, tot és un repte. Ah, sou el lila. Sí, és veritat. El lila. Ah, doncs el lila està aquí. El lila està aquí. Que bé. No, però un moment. Esteu aquí perquè a la paret del fons hi haurà uns guixos per pintar. Llavors, a la primera escena estareu pintant la paret del teatre. ¿Podemos pintar lo que queramos? No se pueden pintar dibujos fálicos. Fàlicos. Jo trobo que és interessant. El que passa és que, esclar, això nosaltres primer ens van dir si volíem participar i vam dir que sí, sense saber ni quina coreografia faríem, ni qui la dirigiria, ni de què aniria. A part d'aquestes 10 hores, els professors van a fer una formació amb el coreògraf, juntament amb els formadors. És a dir, que a la classe hi ha la imatge del professor o professora, que pot ser de les àrees que sigui, perquè aquest any tenim des de professors d'educació física a professors de català, professores de literatura, professores del que sigui, i llavors van a Barcelona, fan 5 formacions de 4 hores cadascuna per aprendre també l'espectacle, per després ensenyar-los als nens. Es
després hem anat a 4 sessions, em sembla, 3 o 4, a Barcelona, al Mercat de les Flors, i llavors ens hem trobat els professors de els diferents instituts que hi participem, i això ha estat interessant i divertit, i hem après moltes coses. Per exemple, jo no havia ballat mai, diguem-ne, no? I ens han fet fer el mateix que ara fan els alumnes, ho havíem de fer nosaltres per saber què havíem d'ensenyar als alumnes, tot i que la sort és que hi havia en Roger i la Georgina, esclar, que ells sí que en saben, no? Veieu? Però vosaltres entrareu per aquí, perquè aquí els músics aquests no existeixen. Llavors, aquí al Teatre al Jardí hi ha una porta que s'obre i entrareu per aquí i fareu el tango. Vale? Tango, tango. Llavors, quan feu allò del ballar amb les parelles, que hi ha el pum-pum que us marquem, és quan entren aquest grup... Que són 29. És veritat, jo no sé. Que són de Roses, de segon d'ESO de Roses. Ah, no? Són del Montaner. Són del Montaner. Però n'hi ha tants de nens que jo ja me pierdo. Aquesta llibreta és una mica caca. Penso que té molt de mèrit el fet de fer-hi participar tants adolescents, o sigui, tants nois i noies junts, de diferents instituts que no es coneixen, tots en un mateix espectacle. Això és com encaixar les peces d'un puzzle i ha de costar moltíssim. Hi ha nois i noies que estan passant a vegades per moments familiars o simplement hormonal, que s'estan descobrint i sembla que estan en un altre món. Llavors els hi costa molt el concentrar-se, l'escoltar, l'aprendre, els hi costa. Llavors això tan simple que per nosaltres no és el batec, a ells els hi costa molt perquè estan en un altre... Estan pensant altres coses, estan pensant a veure la meva companya si m'està mirant, què està pensant de mi, inseguretats. Llavors a vegades prefereixen quedar-se enrere i no intentar-ho, abans que intentar-ho i equivocar-se. Vale, un poco de alegría en los ojos. Un poco de alegría, por favor. Un poco de alegría. No el distreguis! Perdó! No el distreguis! Dreta, esquerra, dreta. Mireu la persona al davant, mapes diferents. Molt bé. Cauen les fulles, quin fred que fa. Sí, estan passant per molts de canvis, ells estan de cos, però també com molt emocionalment, que estan treballant trobant la seva personalitat, qui són, on estan, vull dir, estan en un problema i un follon molt gran. I que en una classe de cop i volta aquesta història del moviment que històricament no s'ha treballat, vull dir, anem cap a una societat que no es mou, que és sedentària, que no connecta amb l'altre, sinó que intentem desconnectar més, sinó que connectem amb aparells i no connectem a nivell personal, emocional, i llavors arribes tu i els hi proposes anem a moure'ns, anem a tocar-nos els uns amb els altres, anem a agafar-nos, anem a que passin coses a nivell emocional, llavors, clar, el que et trobes és el que hi ha, no? Jo això no vull, perquè hi ha la inseguretat de que m'estan jutjant o m'estan mirant o, bueno, les pors, no? Però això li passa a un adolescent, però li passa a un adult, li passa a qualsevol. O sigui, primer has de perdre la vergonya, que això costa més, però un cop l'has perdut és com que et deixes anar i ja, doncs, saps fer tot. No, jo no sé el que és la vergonya, jo. La vergonya fora. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3 i 4. Sí, ens expressem amb el cos. Una frase, en vez de dir-la amb la boca, doncs la dius amb el cos, t'expresses. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
món bastant... Vaig estudiar literatura francesa, dret, d'un món molt del llenguatge, no? Escrit, poesia, tot esto, no? Literatura. I em vaig adonar en un moment donat que realment el llenguatge del moviment, del cos, no miente. O sigui, que per saber, per adentrar-se, endinsar-se en la naturalesa humana, el moviment és un camí molt més de veritat a vegades que no les paraules. Vaig descobrir això. I cada vegada més, no?, prenc consciència de que en el nostre cos, en la nostra manera de viure, n'hi ha i és la veritat, més que en els llibres i en les paraules. Expressar els sentiments al públic és molt eficaç, ajuda molt, perquè, no sé, estàs més segur i no et poses més nerviós. Potser a vegades ens falten eines emocionals, a vegades. I el fet de fer dansa contemporània també els ensenya a moure's d'una altra manera, i pel teatre també va molt bé, i en general, I també els serveix a ells per treure emocions i per, en definitiva, jo penso que els serveix per molt, per la vida en general, no només per l'art, diria, molt les arts escèniques. 7, 8. Jo estaré més contenta quan realment tots els infants tinguin dins de la seva educació les arts, algun tipus d'art. Dins de l'educació pública, obligatòria, no que si la família pot pagar anar a una escola externa, vale, sí, genial, però que realment tots i totes puguin tenir accés a les arts. Llavors ja canviaria moltes coses també. En ese tiempo libre que dices cada uno lo que queramos. Pero hay que coreografiarlo, ¿eh? No es el día ese, hacéis lo que queráis. Hay que coreografiarlo. Sí, o sigui, m'hi sento identificat, sí, perquè tots hem passat per el que els hi passa amb aquests nens, no? O sigui, tots hem sigut adolescents, per tant, a cada moment sé què és el que els senten, com els hi passa, tot el que els hi engloba. I clar, potser també compartim el projecte, no? I les seves pors també són les meves. Llavors, al cap i a la fi, és tenir el mateix objectiu. Tu tens una por que també és la meva. Haurem de treballar-la conjuntament per afrontar-la, no? Per tant, sí, clar que jo m'hi sento identificat, sí. Tant en el passat com ara, en el present, Jo d'adolescent tinc el record, no és allò que no ho sé, però jo tinc el record de ser molt pava i molt tirada cap enrere, de que no em vegin, de no parlar a classe. Heu d'anar per fora de la cadira, per dins no podreu. No, ja està. I ho van, tan. Les meves inseguretats de jove, d'adolescent. Suposo el que pensessin de mi, quina opinió construïen envers el que compartien amb mi, o el que escoltaven de mi, o el que veien de mi. Jo crec que bàsicament era això, no? Sí, les pors a vegades de dir el que pensava o fer el que realment volia fer i m'aturava una mica el què pensaran de mi, no? Ja va arribar una edat, jo crec que quart d'ESO o una cosa així, que ja vaig començar a passar una mica més. I a nivell artístic això de com es mou la Georgina o què proposa amb aquesta improvisació, és com està bé, està malament, allò de no saber. Molt bé, Martín, ha sigut I separo molt. 3. Però sí, les inseguretats jo crec que estan sempre. L'únic que potser sí que tinc més eines per saber gestionar-les. Molt bé! Usman, al revés
vez está aquí el público! A mi de petit sempre m'havia agradat, em movia. Però era molt inconscient, hi havia música, per tant et mous, vull dir que la música et portava a moure't i a moure el cos. I en aquell inconscient, doncs, ballava. Va ser just quan començava primer de l'ESO. Abans havia fet alguna classe puntual, però també soc una persona molt insegura i de nen era més insegur encara i tenia molts conflictes amb com em jutgen, amb com em veuen i, etc. Però va ser a primer d'ESO que em van apuntar i vaig començar amb danses urbanes. Que avui era l'últim assaig que teniu abans del divendres. Un moment, el divendres, si us plau, recordeu-vos de tot. Sisplau. Sí, us plau. Sí. Arribeu tard, que arribeu tard, tira, hòstia. Arribes tard. Jo quan era petita ballava sempre. Però la meva mare no volia portar-me al conservatori, perquè dansa no estava bé. I em portava, jo vaig fer solfeig, guitarra clàssica, pintura, però no dansa. I llavors, quan tenia 17 anys o així, o 16, vaig agafar, em vaig anar a dedo i vaig començar jo a fer dansa. Pel meu compte, diguem-ne, a espaldes de mi madre. Molt bé, moltes gràcies. Això está bé, estamos tranquilos, somos un equipo y nos escuchamos. 3, 2, 1, todos de pie. Ja. La Inés és molt artista total, sí. Està en el seu cap, amb les seves idees, amb les seves sensacions i jo, per exemple, soc més tècnica, no? De esto es en el 5, es en tal, i ella és molt així, molt... Es que hay que empezar a... ¿no? Es importante, o sea, lo que vamos a hacer en este espectáculo, las acciones son importantes, los movimientos son importantes. Cuando yo escribo, si yo hablo y en lugar de hablar así, hablo así, ¿verdad? ¿A que no me entendéis? Vale, no me entendéis porque no soy clara. ¿Sí? Pues con las acciones y los movimientos es lo mismo. No es un fin de curso. Se trabaja desde una visión de hacer un espectáculo, ¿no? Profesional, una coreografía. Esto creo que es lo que quizás les puede sorprender. Porque realmente cuando las luces, cuando todo es muy impactante. Tiene una carga emocional porque hay tanta gente en escena. Hay momentos en que te emociona. Si ens assemblem amb tantes coses, per què no podem ser simplement el que som? Sí, Va, los rojos. Jo sempre, quan fem escalfaments o exercicis o quan s'estan aprenent la coreografia, sempre els dic, ei, sou un equip. No s'hi val que tu t'aprenguis i diguis, ei, jo m'ho sé, però si el company o companya no s'ho sap, què hem de fer? Passar? No. És la cosa de plantejar-se i dir, ostres, que no va perquè la meva nota me ponen un 7 i me ponen un 8, va perquè sortim tots o no sortim. Llavors també això els hi canvia una cosa, perquè a l'aula estan acostumats a ells fan l'examen, elles treuen un 7, elles estan contentes i ja està. I el del Lau... Georgina, tu!
principi, quan vau venir vosaltres, no notava que això era un equip, que no era ningú un equip, que cadascú anava per al seu costat, noies, nois, i ara sí que ho he vist com un equip. Sí, jo li he agafat molta confiança en el meu equip, la veritat, perquè abans, al principi era molt... Bueno, però hem fet moltes més coses junts i ara ho considero molt més com un equip. Sí, som un equip. Tenim les nostres bosses, però som un equip. Ara sí, abans no. Abans només em portàvem les nenes i ja està, o sigui, no n'hi cap més i ara amb els dels altres instituts, amb els que venen aquí, també ens hem fet més. Els del nostre grup també, o sigui, ara estic més amb els nens o amb les nenes i anem així, saps? Jo crec que sí, que ha sigut per alliberar-nos una mica, oi? He aprendido compañerismo y yo que sé que... No sé, es que yo compañerismo no... Porque yo soy muy de ir a mi bola, muy de ir sola y no me... Depende, porque yo soy... O sea, yo tengo mi grupo y todo lo que tú quieras, sí, pero me siento como... No me siento muy bien con este grupo. No me llama, ¿sabes? No son como de mi estilo. Bueno, ya lo puedes ver. No sé. Pero bastante compañerismo ha habido porque, quieras o no, hemos estado todos juntos ensayando, practicando y los unos apoyando a los otros, que sí es así, ¿no? Jo crec que l'institut és una època bastant complicada, que hi ha molts de canvis. Llavors jo crec que deixar aquell espai, quan vaig acabar el conservatori, sortir d'allà, canviar de gent, vaig marxar a Suïssa amb gent que no coneixia, i ja has viscut tota l'adolescència, ja t'has afrontat a les audicions, que tampoc és fàcil, tindràs 16 o 17 anys, anar a una audició que hi ha 300 persones i que al cap d'una hora o dos et diguin tu ja pots marxar cap a casa teva, també et fa, a nivell personal, et fa plantejar-te un parell de coses i de donar-te compte, d'ostres, que nosaltres estem a l'institut, qualsevol institut, nosaltres amb els altres companys, mestres i tal, però sortir d'allà, d'aquesta bombolla, també et fa canviar. Pues a ver, tú puedes estar en un grupo y por mucho que un grupo sea de una manera y por mucho que tú siempre estés con ese grupo, yo soy así y por mucho que vaya con vosotros y por muy distintos que seáis vosotros, yo voy a seguir siendo yo misma, porque yo no voy a cambiar por alguien que quién sabe si dentro de unos años voy a seguir siendo su amiga o si vamos a tener algún problema o algo así, que yo siempre voy a ser yo misma, voy a ser lo más real posible siendo yo misma y nadie me va a lograr cambiar. La Salma és una noia que havia estudiat fora d'aquí, fora de Catalunya, i llavors, com aquell que diu, la família va venir aquí i s'ha sentit com trasplantada. Bueno, no era la primera vez tampoco. Hace 4 años. Claro, tienes que cambiar de todo. Amigos, ya no tengo a la familia aquí, nada. Està en Múrcia. O en Múrcia o en Marruecos. Allà s'hi sentia més bé, s'hi trobava més bé. I aquí no ha acabat d'encaixar, no sé si a la classe, amb el grup, amb els amics o amb l'entorn familiar, vull dir, o del barri que té ara, i està com rebotada, està com... O sigui, que això és amb la vida en general, no? Sí?
sí que he tingut una estabilitat familiar que és important i llavors valoro molt aquests joves o infants que no la tenen, doncs crec que és molt important el que viuen a les aules, perquè passen tot el dia en una escola, amb mestres, amb companys, i tot allò es construeix la seva personalitat. Llavors arriba un moment que acaben de l'institut i estan sols. Estan sols, com tothom, com tothom. Surts i estàs sol i dius, vale, què vull fer de la meva vida? I hem d'haver construït una base, bueno, amb valors i amb les coses clares, amb autoestima, amb reflexió. Clar, hi ha molt pocs nois que ballen i ballessin i a mi em costava molt anar a una escola de dansa i de cop i volta a la classe és que n'hi havia tot de noies, que no hi havia cap problema, però per un nen et senties molt descol·locat. Aquí ens ve la nostra història, què és el que hem rebut, de com ens han educat aquests. Les noies ballen, els nois juguen a futbol. Això ara s'estan trencant més no és trencar els esquemes, és que tampoc no era real. La dansa és normal i tu et mous, camines i quan eres petit hi havia música o et feien així i et posaves a ballar i no tenies cap mena de problema. Hem de trencar moltes barreres, no només en els nens, sinó en els professors, en els pares, en tot el que és el conjunt de la societat hem de trencar aquestes barreres que ens han posat. Clar, és que viure tot potser el que he viscut jo amb pell d'un home també és diferent, no? Per mi era normal, no? A l'acadèmia estava ple de nenes, tot nenes i nenes i nenes, no? I potser a Figueres ser un noi i voler ballar, doncs suposo que és un camí bastant diferent al que he viscut jo, no? I les dificultats d'haver de marxar d'aquí per poder formar-se. Ara, per sort, és més normal. Vull dir que ja ho han fet tants que per fi és algo normal, no? Que un noi o una noia balli o ho faci el que vulgui. Per mi, o sigui, el moment de l'adolescència per mi va ser molt complicat perquè també era un nen, o sigui, era un adolescent que ballava. I a mi a l'institut no m'ho van posar gens fàcil. Hi havia nens, els nois sobretot, que clar, quan hi hagués un noi que ballés a la classe, doncs potser no els hi feia gaire gràcia i van ser molt cruels en aquest sentit i vam tindre que parlar amb els tutors i tot això per buscar solucions per poder sobreviure. Somos como somos nosotros y no nos tenemos que juzgar entre nosotros porque cada uno es como es y que si tú eres diferente, pues mira, eres uno más y ya está, por muy diferente que seas. Doncs que, tal com som, ens han d'acceptar. Crec que va de que som el que som i que no ens han de jutjar per ser diferents. Tenim que ser nosaltres mateixos. I per això m'ha agradat molt aquesta obra. I que participin els professors m'ha sorprès.
educació física, clar, educació física, segons quin exercici d'educació física, doncs a mi se'm donava molt bé i, evidentment, jo volia ballar. Però si no jugues a futbol, ets una nena. I si ets una nena, ets gay, maricón, i mariquita i de tot junto. I llavors, bueno, doncs a partir d'aquí ja la mateixa història que suposo que li ha passat a molts de nois i que potser encara passa. A mi em passava, quan vaig començar a fer classes, és que jo no volia que els hi passés el que a mi em va passar a ningú dels alumnes que jo tenia a la classe. Però això és impossible, evidentment els hi ha de passar, no? El que sí que he après que potser els hi puc donar és eines que els pugui ajudar a viure el dia a dia d'una altra manera. I jo crec que és superimportant que a la classe de dansa hem de ser el que som, i som el que som, i som així, i tots som diferents, i hem de ser capaços de compartir-nos i ser generosos amb els uns amb els altres per aprendre conjuntament, no? I jo crec que, a més, aquest any ens ha tocat el som el que som i que ens ve el clau, que ens ve genial. Da igual la edad que tengas, por muy joven que seas, muy mayor, quieras o no van a pasar cosas buenas, cosas malas, y es lo que hay. Ja ens veiem a l'escenari. Sí, és important sentir-se en un grup, perquè si sents que estàs apartat, doncs et treuen les ganes de fer-ho. Bon dia, tothom! Bon dia! Comencem. Va. S'han enrigut de mi i de les meves amistats. S'han burlat de nosaltres. I tots per què? I tot per què? Perquè m'agrada més anar amb nois que amb noies. La creación de este espectáculo, la música, no es una música que yo he escogido, es una música en la creación de la pieza. Se trabaja con un grupo de música de una escuela municipal de Barcelona y te toca la que te toca. Anem avorrits, cansats, són les 7 del dematí, no puc amb la cadira. A mí me tocó un ensemble de saxos que eran de 11 a 21 años. Entonces, a partir del repertorio que tenía y con el director de la formación, pues hicimos la banda sonora. Por eso no es una banda sonora que hemos cogido. No, o sea, hay que pensar que esto lo están tocando crías de entre 11 y 21 años también. Memoria 6. ¿Dónde vais con esa prisa? Bueno, que al principi pensava que era quin rotllo, no? Aquí ballant i ens està gravant, però després m'ha començat a agradar i ara estic còmode. El resultado es importante, pero evidentemente el proceso lo es más aún.
proceso es cuando puedes cambiar cosas, cuando se te van abriendo ventanitas, ¿no? Que a lo mejor hoy no te das cuenta, pero a lo mejor dentro de unos años... Al final tot això va del que comparteixen i del que aprenen. Sí. I tenim la sort de viure amb ells. Això és el que m'agrada més. Hijos de la tierra y vengo a escuchar de cerca todo lo que me preocupa nada más. Eres piedra de espiral, eres aire. Al final serà l'assaig general abans de la funció, que aquí ja no és el moment en què tothom estarà super mega nerviós. Jo a vosaltres els tracto com tracto als professionals, sí? Perquè penso que una experiència a l'escenari és igual per a tothom. Ja ho tenim tot clar. No passa res. El passe que fem ara es diu un passe general en públic. Sí? Passe general en públic. Què vol dir això? Que si ens equivoquem, podem inclús parar l'espectacle. No ho farem. Jo crec que no serà necessari. Però un passe general és això. Sí, jo crec que ho fliparan perquè, clar, l'assaig general, que hi haurà públic igualment, serà com funció igual. Vull dir que no pots marxar corrents. Hola, em dic Carla Ramírez, tinc 13 anys. Estudio a l'Institut Alexander d'Orfeu. Una cosa que no m'agrada del meu institut és el color en què està pintat, ja que està pintat d'un verd clar i verd fosc, i m'agradaria que fos un color més viu i no tan monòton. El meu desig és que es millori el sistema educatiu, perquè opino que estudiem per aprovar i no per aprendre. És un moment important perquè és com la conclusió, no? És com hem treballat, hem fet tot aquest procés per arribar a estar preparades per pujar a un escenari i defensar aquesta coreografia. Posa una cosa més divertida, com un mambo, sisplau. Sí, els meus pares s'hi mantenen i saben el que vull fer. En principi jo crec que m'entenen perquè ells també han passat per on jo estic passant en aquests moments, però hi ha certs moments que jo crec que no. Això de que sóc una mica passadet, pues, també ho puc ser amb la família i sí que a vegades pensen que sóc així, però no ho sóc. Però sí, m'entenen i m'estimen. Tinc molta por a dir de veritat el que passa o el que sento jo per tal de què diuen els altres. S'han rigut de mi i de les meves amigues. S'han burlat de nosaltres. I tot per què? I tot per què? Perquè m'agrada més anar amb nois que amb noies. Perquè sóc peixet. Perquè sóc immigrant. Perquè sóc una pollona. Cuando cada uno exponemos lo que creemos que es nuestra debilidad, ¿no? Te das cuenta de que todos tienen la suya. L'objectiu principal és que puguin ser ells mateixos i que puguin expressar-se amb el cos, ells i elles com són, amb els seus problemes, que els acceptin i que siguin persones i que puguin anar amb seguretat. El que no m'agrada de mi és que sóc molt insegura. Hi ha moltes vegades que dic, no, això ho faré molt malament, que no sé què, no sé quantes. I el que més m'agrada de mi,
doncs no sé, la veritat. Intento ser positiva en tot i el que menys m'agrada és que a vegades soc molt insegura. No hi ha res que no m'agradi de mi perquè jo sóc així i m'he d'acceptar tal com sóc i ja està. Potser a vegades soc molt tancada amb la gent. El que més és que sempre estic rient, sempre soc alegre i el que menys crec que la meva altura. Això no ho puc canviar, però em fot. Soc una mica tossut. Això sí, una mica tossut. Això ho haig de millorar. El que més és que sóc una persona extrovertida, m'agrada parlar en públic, sóc amigable, i el que menys m'agrada és la meva mala llet. El que més m'agrada a mi, que puc fer amics molt ràpid, i el que menys, que a vegades sóc una mica passadet, la veritat. Sí, això era un problema molt gran amb l'Anna i tots els altres, perquè sí que sóc una mica passat, però ho he anat controlant, més o menys. El que més m'agrada a mi és que moltes vegades soc vago. I el que més m'agrada és... tot el que més. Sabem que han estat 3 mesos de treball, que avui ja s'ha 3 mesos. Des del mes de gener portem assajant això. Avui s'acaba per fi. L'assaig molt bé, però perquè era la meitat del teatre i eren coneguts. Sí que n'hi havia alguns que encara els hi costava una mica, però al final jo crec que ens sortirà bé. Passeu-vos-ho bé, que és una oportunitat única i no la podrem tornar a repetir. Vale? Pues eso, nada. Adiós, gràcies. Vindrà el meu amic, dos amics meus. Els meus pares. I potser ve algú més, però jo, que jo sàpiga, els meus pares. Sí, la meva família i la meva nòvia, que estaves. Va a venir mi amiga, que es la primera chica que conocí aquí en Figueras. También va a venir mi hermana y mi otra hermana. Y no sé. Y otra amiga también. Que jo sàpiga, no. No. Perquè la meva mare treballava i... Què va. Dedicársela a alguien. Me gustaría dedicársela a una amiga. Sí. Que no gastar hoy. Som el que som. Aquest projecte rep el suport de l'Ajuntament de Figueres, forma part del Pla d'Impuls de la Dansa, que és un pla que intenta apropar la dansa a la ciutadania, i també té el suport del Mercat de les Flors, que és el Teatre Nacional de Dansa, i la xarxa transversal. Us desitgem que ho gaudiu i gràcies. I el meu desig és que els millors... S'ha acabat ja, No, ja se'n van anar els nervis quan vam actuar per als nostres amics. M'agradaria poder tornar sola a casa sense... No gaire, és la veritat, Però com ja ho hem fet un cop, ja... Intentar darlo todo, porque yo lo intento, otra cosa es que salga. Hola, em dic Sara, tinc 15 anys, soc de l'Institut Alexander Deulofeu i m'agradaria la igualtat entre homes i dones. Fa sentir molt realitzat quan veus els alumnes
que surten i ballen i surten a l'escenari i estan ballant i que ho estan donant tot, allò és que no té preu. O sigui, és igual tots els dies que hagin sigut dolents, les vegades que t'hagis tingut que enfadar, les vegades que... Tot és igual en el moment en què surten a l'escenari i ho deixen tot. A mi m'agrada molt fer aquesta feina perquè, vull dir, jo estava molt centrada en aquesta cosa de no, jo haig de ser ballarina, haig d'aprendre a ser ballarina, haig de treballar actuant, haig d'arribar a aquest objectiu, no? Tenia això al cap, no? Només puc fer això a la vida, no? Jo és com, soc ballarina i tal. I aquest projecte, doncs, m'ha fet veure que això m'agrada molt més, no? Que sí, tot el que he après em serveix molt com a eines, però el que estic fent, veure aquests canvis amb els joves, no? D'ajudar-los, ni que sigui una miqueta, a afrontar, a potser arribar a casa i dir el que pensen, per mi això ja és moltíssim. Si ens assemblem en tantes coses, per què no podríem ser simplement el que som? Sí, som el que som! Jo crec que sóc bastant divertida i em socialitzo molt bastant bé i m'agraden molt els canvis. Una persona que intenta ser valenta, que té por però que intenta no tenir-ne gaire. A ver, yo me definiría única. Única. Bueno, soc una mica hiperactiu, però soc vago a la vegada. És una cosa rara. Des del meu punt de vista, jo he après una mica més estar en equip. A conviure amb les altres persones, o sigui, això de fer pinya. Només he après a treballar en equip. I també he après una mica més a mantenir el ritme, que els primers dies anava amb un ritme diferent i ara com que he canviat una mica el ritme o he après a controlar millor el ritme. M'ha agradat molt, la veritat.
has sentit veient el teu fill o filla o aquests joves aquí sobre l'escenari dient el que diuen? Doncs això, vale, doncs ja està. No pensis tant, no? A vegades com que busquem la perfecció i l'art no crec que sigui perfecció, sempre. Simplement l'experiència i l'emoció que et dona en aquell moment. I a vegades estem com acostumats a analitzar-ho tot. Tot ens ha de dir alguna cosa, tot ha de ser clar i tot... No hace falta explicarlo todo. Yo qué sé, a veces, como dicen, las miradas dicen más que muchas palabras. Por mucho que hables, una mirada puede delatar muchas cosas.